Sis ballarins, una dama i el dimoni representaran demà a l'Aró l'eterna lluita entre el bé i el mal. És una de les danses més tradicionals del poble i també de Mallorca, el ball dels gossiers. Un costum que des de 1922 es balla el dia de Sant Roc, patró de la vila. Són moltes les característiques que diferencien els gossiers de l'Aró dels de la resta de l'illa. Per exemple, en la música, ja que és l'únic poble on s'utilitza un fariol llarg. Més evidents són les diferències en la vestimenta. El capell en forma de mitra de bisbe barroc i els colors dels vestits, on el rosa intent d'un dels parells es combina amb el rosa pàl·lid i el cel clar dels altres dos parells. Una de les novetats d'enguany va relacionada precisament amb la vestimenta, i és que els cossiers estrenen nous vestits fidels als dibuixos trobats a principis del segle XX.